Aprendan historia, la historia verdadera, no las historias que inventan los nacionalistas. Es mala en el fondo porque va contra el sino de la historia, porque rompe con más de 500 años de historia de vida juntos. Perquè Catalunya ha format part d'Espanya, d'un projecte comú des de fa més de 2.000 anys. Es una gran nación como es España, 3.000 años de historia. Doncs Espanya, com a concepte no geogràfic, com a sinó concepte polític. polític, Espanya podria tenir o 300 anys, que és a partir de la derrota o de la victòria de Felip V a la Guerra de Successió, per tant, 300 anys. Per què? Doncs perquè s'aboleixen totes les institucions que hi havia als territoris del regne de la Corona d'Aragó i s'uniformitza amb les lleis dels habitants de Castella. Per tant, 300 anys. Després hi ha altres historiadors que encara ho redueixen més, 100 anys menys, és a dir, 200 anys, des del 1812 amb la Constitució de Cádiz. Per què? Perquè neixen les nacions modernes, tal com les entenem ara, fruit de la Revolució Francesa. Escuchadme un momento. No cualquier cero, ¿eh? Cero patatero.